Doncs, com sempre, amb aquesta sintonia saludem el nostre company d'informatius. Bon dia, Pau. Bon dia, Helena. Què tal, com anem? Bé, hem de parlar d'aquestes jornades municipalistes de Junts, no?, concretament. Sí, es van celebrar aquest darrer cap de setmana a Viladecavalls, concretament. Bàsicament, crec que es fa de forma anual. Doncs és una trobada, sí, amb diferents càrrecs electes, evidentment també representants locals d'arreu de Catalunya, i va participar, lògicament, perquè nosaltres enfoquem aquí a Arenys de Munt, i va participar el portaveu de Junts per Arenys de Munt, el senyor Pep Artigas Alsina, bàsicament per compartir idees, reflexions, opinions referents a diferents problemàtiques d'avui en dia, generalitzades, com es podrà imaginar la gent: habitatge, seguretat, acció climàtica, van ser els 3 punts principals d'aquestes jornades. Clar, cada poble és diferent, té característiques i perfils diferents, però les problemàtiques estan generalitzades, com dic, per tant... Gairebé sempre. Sí, el problema de l'habitatge d'Arenys de Munt també el tenen a Arenys de Mar i així successivament. Llavors, el que ens ha comentat el senyor Artigas és que ell va estar més present a la comissió o a la taula que fa referència a l'habitatge. Es van, com dic, compartir diferents reflexions, diferents idees de cada persona que hi formava part. Per exemple, una de les qüestions era, evidentment, enfocar el que seria l'esforç a oferir habitatge pels col·lectius més vulnerables, però també mirar una mica més enllà, també per les classes mitjanes, que cada vegada també es veuen absorbides per aquesta problemàtica de l'habitatge. Bàsicament seria una mica aquesta la idea principal. He pogut parlar amb ella aquest matí, que ens comentava la importància, sobretot, d'anar formant-se, no?, de contínuament anar aprenent, d'anar escoltant també la gent que en sap, oferir diferents opinions, intercanviar, diàlegs, aquestes qüestions que són necessàries en el dia a dia en un municipi. D'aquesta manera ens ho comentava. Bé, doncs, aquest darrer cap de setmana, així ho hem vist a les xarxes socials, vostè ha participat en aquestes jornades municipalistes de Viladecavalls, de Junts, lògicament. Bé, abans de res, abans d'entrar una mica en el que seria les conclusions, una mica aquestes informacions, aquestes xerrades que s'hagin pogut tenir amb els companys, m'interessa saber una mica quin és l'objectiu d'aquest tipus de jornades, què es busca amb elles. Bé, el que es busca sobretot és conèixer experiències i vivències d'altres pobles que puguin ser positives per aplicar-les a Arenys de Munt, i si n'hi ha alguna d'Arenys de Munt també que puguem comentar amb els companys d'altres municipis de Catalunya. Doncs és això, és conèixer, obtenir coneixement i aprendre. Sempre hem d'estar oberts, amb la ment oberta per aprendre, doncs això, aquesta és la finalitat. En l'àmbit polític, com en la vida i com en les persones, la formació sempre té que ser continuada, perquè si no et formes i no escoltes i no llegeixes i no intentes aprendre dels altres, finalment et quedes pensant que el teu és el millor i per tant no evoluciones. I el concepte és aquest, amb tota la humilitat del món, amb el que nosaltres sabem, intentar-ho omplir més coneixement amb una sola finalitat, que és l'únic que ens preocupa Junts per Arenys de Munt, és que intentar que aquestes coses, que altres pobles funcionin dins de les variables que tingui el nostre municipi, implementar-les aquí perquè el poble vagi millor i que tots visquem millor. Doncs important, l'habitatge, ja pensant en els joves també, que sempre ho diem, però és que és així, Sí, és que no, és frustrant, imagino també per les persones que els hi toca intentar resoldre aquesta problemàtica, deu ser frustrant perquè és complicat. Bé, s'estan dedicant esforços, això pel que faria en aquest sentit el que hem parlat d'habitatge, però com he dit també es van tractar altres qüestions, ho escoltarem de forma ampliada en l'informatiu. Molt bé, doncs t'escoltem a 2:15. Sí, allò us espero. Vinga, fins ara. Que vagi molt bé.